Hola, avui us presento el joc Forgotten Heroes Vietnam, que és un joc de la sèrie Lock and Load d'en Mark Walker. De fet, aquest va ser el primer joc que va fer en Mark Walker per fer un joc tàctic, de combat tàctic, però aquest estava esgotat des de feia molt de temps i ara l'han reeditat. Aquesta és la segona edició, com aquí indica, i és una edició realment molt maca i molt cuidada. El joc representa combat tàctic a nivell d'escamots i de seccions a les selves del Vietnam entre els 60 i tants i 70 i tants, una mica abans dels 65 fins i tot. Com podeu veure, té complexitat baixa i molta jugabilitat en solitari. És un joc molt senzill si heu jugat a jocs tàctics més complexos com l'ASL, el Lock and Load, de seguida l'enganxareu. És un joc que el propi Mark Walker diu que busca més diversió i menys complexitat de regles. Vegem-lo. Aquí veiem, porta uns daus, porta unes cartes que les mirarem. Primer el que veiem és que el paquet està bastant ben fet i amb molta qualitat, és una capsa dura i els mapes venen muntats, que s'agraeix bastant. Són uns mapes senzills, però bastant ben pintats, efectius. Han eliminat la marca blanca al voltant dels hexàgons que tenien les primeres versions del Lock and Load. I aquí són territoris, diguéssim, que representen arrossars, turons i selva de Vietnam, alguns edificis. No hi ha una excessiva varietat en el terreny, però bé, és un combat de molt petita escala i bastanta proximitat. També hi ha un tauler d'ajut. Aquí veiem el resultat de les tirades de foc. Aquí hi ha el terreny, els diversos tipus de terreny explicats aquí, i els costos pels diversos tipus d'unitats, efectes especials dels terrenys, que n'hi ha molt pocs, quasi tot és no res. Algun hexàgon del terreny en qüestió i els modificadors pel combat, que només hi ha aquests, realment són poquets per un joc de combat tàctic. Aquí hi ha els escenaris, que n'hi ha molts. Els escenaris també venen amb uns fulls satinats, molt bonics. Cada full d'escenari té dues cares, aquí ve l'ordre de la batalla, les condicions i el mapa on es desenvolupa i els torns. El Lock and Load té una característica que en lloc de fer servir esdeveniments llançats en taules, et fan posar una sèrie de peces en el taulell i quan una unitat ho activa o per entrar-hi o bé perquè hi té l'os, has de llegir en l'escenari què passa i així s'aconsegueixen efectes de reforços, de mines, de diferents coses que poden passar en l'escenari. És clar que això treu una mica de rejugabilitat perquè els efectes sempre són els mateixos i un cop te'ls saps, doncs ja saps què passarà. Aquí veiem, per exemple, un combat l'any 69, aquest és del 63, segurament és... Sí, aquí encara no hi ha americans, seria la RBN contra el Vietcong. Aquí estem al 67 amb helicòpters Huey contra el Vietcong. Aquí l'any 65, tropes de l'exèrcit contra tropes de l'exèrcit nord-vietnamita. Els marines contra l'exèrcit nord-vietnamita. A Quai San, l'any 68, l'inici del 16, l'autopista 14, a Hue en el riu Perfum, durant l'ofensiva del Tet. Veiem una mica de tot, de les diferents tipus de batalles que hi havia al Vietnam, com podem veure amb els escenaris se'ns presenta una mica de tot. Hi ha força escenaris, com hem vist. I el reglament aquí ve amb la versió 3.1 de Lock and Load, molt ben editat també, amb gràfics. El reglament no és gaire complex, hi ha alguns dubtes que sorgeixen però es resolen fàcilment per internet i si no amb sentit comú es pot interpretar com fer-ho i no perjudica per res la jugabilitat. No hi ha gaires exemples, aquí al final hi ha una mica d'exemple de joc de diferents situacions amb infanteria, amb blindats, amb helicòpters. Les regles en si cadascuna no té gaires exemples, però realment és que no fa falta gaire perquè no són molt complicades. I aquí hi ha les regles específiques per aquest mòdul, perquè les regles del Lock and Load servirien per qualsevol mòdul de Lock and Load i aquestes són les específiques del Vietnam, que realment només hi ha això, que és les unitats Vietcong, nord-vietnamites, els marines, alguna característica que puguin tenir. I les peces hi ha dos
cartrons de peces, marcadors de combat i després els diferents tipus d'unitats, doncs exèrcit nord-americà, marines, Vietcong, exèrcit de Vietnam del Nord i exèrcit de Vietnam del Sud. I aquí les cartes, que aquestes cartes són les que serveixen per generar herois amb diferents qualitats. Quan en una sèrie de tirades apareix un heroi, un escamot genera un individu especial, per exemple, aquests d'aquí doncs són herois. S'agafa a l'atzar una carta i aquest heroi té una qualitat especial que el pot fer més interessant per l'escenari. Doncs això és tot, això és el contingut de Lock and Load Forgotten Heroes Vietnam.